No, està bé. La taula que m'esteu tirant la taula, vigileu. 1, 2, quant de voleu? Sí, 3 ens en falten. Gràcies. No, un altre, sí. Que vagi fent. No, dic que són 5. Que se'ls acaba volant. No van més, vinga. Aquesta és la carta pròpiament dita del Jordi Sánchez. Aquest dilluns al matí, quan farà 6 mesos exactes del meu empresonament, el jutge em comunicarà el processament. Em sé obstatge d'una causa general que busca ofegar l'alè ciutadà a favor d'un acord per exercir democràticament el dret d'autodeterminació, el dret a decidir. Aquest procediment judicial ha fet saltar pels aires el lliure exercici dels drets polítics i les llibertats ciutadanes, i també la separació de poders, sense la qual la democràcia per sedició, per castigar severament el dret de manifestació. Ens imputen organització criminal per perseguir el dret d'associació. Relaten violències inventades i alçaments tumultuosos imaginaris, com a mostra d'impotència i ràbia davant les mobilitzacions més multitudinàries, cíviques i pacífiques que Europa mai ha viscut i amb les quals ens hem mostrat al món. Des de la presó us demano que no us deixeu atemorir. Penseu en els anys futurs. Mireu sempre endavant buscant la llibertat i la democràcia i preservant la convivència. No cediu mai al xantatge de la por, ni a la tentació de la violència. Porteu en el nostre nom la primavera dels somriures republicans a tots els racons del país. Gràcies per no oblidar-nos. Llum als ulls i força al braç. Jordi Sánchez, sota del Real. Llibertat, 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 Vols venir a la meua barca i a violetes a desdir. Anirem lluny sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recansar i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes al cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem 4 o serem 5 i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estàndard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal.
dins la pell de l'ona salada. Quantes serem? Serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Vinga, tots. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Molt bé. Que
Farem un compte enrere i quan siguem al 0 els deixem anar, d'acord? Compto des de 5. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja els podem anar. Llibertat! Llibertat!